Benvinguts a la unitat de nutrició de l'Hospital Joan 23. Soc l'Alba Guas, dietista de la unitat, i avui us parlaré sobre l'etiquetatge nutricional. Les etiquetes estan enfocades a que conegueu el producte que aneu a comprar o a consumir. En elles hi trobareu informació sobre l'origen del producte, els ingredients, el valor nutricional, la forma de preparació o de conservació, la data de caducitat o consum preferent, entre d'altres. Llegir-la de forma habitual ens permetrà, per un costat, millorar la seguretat alimentària de la nostra dieta, ja que ens permetrà estar al dia de la data de caducitat, la forma de conservació del producte, si un cop obert es necessita consumir en un període determinat, ens donarà informació sobre la presència d'al·lèrgens, molt important per a totes aquelles persones que tinguin intoleràncies o al·lèrgies alimentàries, i per altra banda ens ajudarà a millorar els nostres hàbits alimentaris, ja que tota la informació continguda en les etiquetes ens ajudarà a decidir si aquell producte reuneix totes les condicions que nosaltres considerem adequades per incloure'l a la nostra alimentació habitual. Un dels apartats que sempre és present en les etiquetes és el llistat d'ingredients. Els ingredients sempre us apareixeran en ordre decreixent, és a dir, en primer lloc trobareu aquell ingredient que s'ha utilitzat en major quantitat i en últim el que s'ha utilitzat en menys quantitat. Aquesta informació ens pot resultar molt útil perquè aquí hi trobarem o podrem detectar la presència d'al·lèrgens, ens ajudarà a saber si és un producte processat o ultraprocessat en funció de si té molts o pocs ingredients, i també ens donarà pistes de si és un producte que té, per exemple, molta quantitat de sucres o de greixos. En un exemple, si trobem que el primer o el segon ingredient és el sucre o és el greix, ja ens pot donar una miqueta l'orientació de que serà un producte molt calòric i que probablement no l'inclouríem a la nostra pauta dietètica habitual. Recordeu que també és molt important, o nosaltres donem importància, que quan ens anomenen els greixos ens diguin l'origen, ens detallin l'origen. No és el mateix que en el llistat d'ingredients ens posi que és un greix vegetal, que no sabem de quin vegetal és, com que ens digui que és oli d'oliva, oli de girassol. Quan ens parlen de greixos vegetals, pot ser de palma, de coco, etc. Normalment, quan el producte està elaborat en olis vegetals, ja sigui d'oliva o de girassol, el fabricant ja ho remarca d'alguna manera. Un altre apartat que us pot resultar interessant de consultar és la taula d'informació nutricional. Aquí hi trobarem el valor energètic del producte i la quantitat de greixos, hidrats de carboni, proteïnes i sal, sempre per 100 grams o 100 mil·lilitres de producte i, opcionalment, per ració o unitat de consum. Pel que fa al valor energètic, normalment trobem el valor expressat amb quilocalories o quilojuls, que no deixen de ser dues unitats que expressen el mateix. Nosaltres aquí utilitzem com a valor de referència les quilocalories. Considerarem que un producte és molt calòric o té una quantitat de calories important quan aquests superen les 200 calories per 100 grams de producte, i podríem dir que un producte és baix en calories quan aquest té unes 40 calories per 100 grams de producte o 20 calories o menys per 100 mil·lilitres de producte. Pel que fa als greixos, la recomanació que us podríem donar és la d'evitar el consum de greixos trans i hidrogenats i evitar al màxim el consum de greixos saturats. Considerem que un producte té un elevat contingut en greix quan els greixos totals superen els 20 grams per 100 grams de producte. I podem dir que un producte és pobre en greix o és baix en greixos sempre que tingui 3 grams o menys de greix total per 100 grams de producte. Anem a parlar ara dels sucres. És important controlar i vigilar el consum de sucres. Existeixen molts productes que porten en la seva composició sucre ocult. Nosaltres, a priori, considerem que aquell producte en la seva elaboració
no em portaria, però si investiguem en el llistat d'ingredients el podem trobar. El podem trobar emmascarat sota alguns noms com serien la glucosa, fructosa, dextrosa, mel, sucs de poma, de raïm, xarop d'arròs, entre d'altres. Considerem a nivell nutricional que un producte té un elevat contingut en sucres quan aquest porta més de 10 grams de sucre per 100 grams de producte. Pel que fa a les proteïnes, considerem que un producte és d'elevat aport proteic sempre que aquest tingui un 20% de proteïna del valor energètic total. Pel que fa a la fibra, direm que un producte ens aporta un elevat contingut de fibra quan té 6 grams o més de fibra per 100 grams de producte. Aneu en compte, però, perquè que un producte sigui ric en fibra no vol dir que alhora pugui ser molt ric en greixos o en sucres. Recordeu que sempre us diem que l'aport majoritari de fibra recomanem fer-lo a partir d'aliment fresc, ja siguin els cereals integrals, la verdura i la fruita. I per acabar, l'últim valor que és interessant de consultar a la taula d'informació nutricional és el contingut en sal. L'Organització Mundial de la Salut diu que un producte amb un alt contingut en sal és tot aquell producte que conté més d'un gram de sal per 100 grams de producte. Encara que no sigueu hipertensos, sempre recomanem que la nostra dieta habitual o la nostra pauta sigui baixa amb sal. I fins aquí la informació que us donaré avui sobre l'etiquetatge nutricional. Espero que aquests consells us resultin d'utilitat.